Invertim en vostè. Invertim en el seu futur. Perquè sabem que invertir en vostè, en el seu confort i en el seu desenvolupament econòmic és invertir en un futur millor per a tots. Estabanell Energia, sempre a prop seu. Pep Callà fa el compte enrere. I comença la primera tanda. Han guanyat els blancs aquesta primera tanda. Victòria blanca. I és que és impressionant, el domini de la colla blanca en aquesta prova. Són els autèntics dominadors. La veritat és que tot l'avantatge ha estat des del principi per la colla blanca. No han donat cap mena d'opció als blaus, que una vegada més doncs han de conformar-se en veure com els seus rivals s'emporten la primera tanda. Encara queda però dos tandes. Si aconsegueixen empatar ara blaus en la segona, quedarà una tercera per jugar-se la victòria. Si guanyen els blancs ara aquesta segona, l'estirada de corda s'ha acabat i els blancs tindran la dotzena victòria al sac. Vinga, va, que això ja hi va, eh? Segona tanda d'aquesta estirada de corda. 3, 2, anul·lem, Doncs anul·lada, aquesta segona tanda. Sembla que alguna colla ha estirat més ràpid abans de l'hora. Ara sí, preparat. Preparats, 3, 2, 1. Comença la segona tanda. Ara més igualada. No aconsegueixen els blaus, l'estirada, se'ls escapa als blaus, la guanyen els blancs, se'ls escapa. Ara resisteixen els blaus. Atenció, perquè no està clar, Estan emportant-se la victòria, però resisteixen a caure els blaus. Atenció, a un pèl de guanyar el blanc. Final! Guanyen els blancs! A falta de confirmació oficial, victòria blanca, victòria en la segona tanda, per tant, victòria definitiva. Falta la confirmació oficial dels àrbitres, però tot fa pensar que els blaus han tornat a perdre aquesta estirada. L'ambient, veiem l'ambient d'aquest final i nosaltres el que farem és anar a viure una prova que és nova d'aquesta edició 2014, que ja la van intentar iniciar l'any passat i avui Dani Agudo ha estat amb els blancs per fer pedrera per això, per l'estirada de corda. Hola, Miqui, estem aquí a la plaça de la Corona amb en Pep dels Blancàrium de Blancs. Què és el que esteu fent aquí, que l'any passat ja vau començar a fer? Bueno, doncs bàsicament hem intentat amb els Blancàrium ajuntar el màxim de blancs petits possibles per ensenyar-los com es tira la corda, la força blanca, i així per intentar guanyar d'una vegada per totes la corda infantil, que és d'ara. Molt bé, ens expliques aquesta prova, per exemple, bueno, què és el que estan fent? Aquesta prova és un tensiòmetre així una miqueta manual i casual, i bàsicament demanem als nens que estirin el màxim de fort possible per dir-los quanta força faran a l'estirada de corda. Aquí s'ha colat un blau, em sembla. No, no passa res. Anem a veure la resta de proves que teniu. Els blancs, per tradició, últimament esteu guanyant sempre la corda d'adults. El que costa és la dels infants, no? Exacte. Per això ho munteu. Quina és aquesta prova? Per exemple, aquesta prova és la prova seria d'ensenyar la tècnica i l'estil de la corda blanca, que és ens ensenyem als nens a com posicionar-se, com agafar la corda i com fer el moviment d'estirar.
perquè al final puguin estirar el més fort possible. Molt bé, es veuran les generacions futures si, si això es nota, no? Tenim una altra prova més enllà. Anem a veure quina és. Un altre mètode d'entrenament és aquest, Pep. Ens expliques què potencia això? Sí, bueno, el que tens bàsicament és posar tot en pràctica el que els hem estat ensenyant durant les activitats. I és, bueno, és un cop així que pesa molt i és fer un simulacre de com serà la estirada real a les 7, contra els blaus. Encara queda una cosa més, que em sembla que és la més especial. Ens expliques sí, què són aquells gots? Secret, anem a veure-ho, anem a veure-ho. Sí, tant. Doncs us explico, és els Blancarium, hem fet una poció màgica perquè els donem als nens a l'acabar el Cordum i és una poció que ens dona molta força i tota... tot el necessari per guanyar l'estirada. És una recepta secreta que hem portat, una recepta antiga del romana, molt antiga i molt secreta, i ja veurem, veiem si funciona o no. Molt bé, segur que sí, perquè em sembla que amb tot l'entrenament i a més amb això, funciona segur. Ho deixem aquí, tornem al plató per veure la resta d'activitats d'aquests dies. S'apaguen els llums i una silueta apareix al balcó de la porxada. És el pregoner anònim. La seva cara és igual, perquè podria ser qualsevol de nosaltres. Amb aquest recurs, fins a 4 integrants de la Colla dels Blaus han llegit un pregó reivindicatiu que enalteix els valors de la festa i critica el moment econòmic i social que des de fa anys travessa el país. Sóc aquell qui ha pagat impostos autònoms, el que no ha enganyat mai a Hisenda, aquell que ha fet plans de pensions i que ha volgut que la seva família mai no li faltés de res. Sóc la dona que, tot i tenint els mateixos estudis, cobren molt menys que els homes. Sóc la dona que va triar sobre el seu propi cos. Sóc el jove més ben format de la història, amb més carreres, màsters i postgraus, el que treballa pecat i en precari. Sóc el jove que sap que no podrà viure millor que els seus pares. L'última veu, la d'una infant, aporta l'esperança al discurs i ens recorda que som a temps de canviar les coses. Sóc la nena que ajudarà els pares quan sembli difícil trobar una sortida. Sóc la nena que encara ho ha de fer tot i que vol que tot sigui possible. Les quatre veus s'han unit al final del discurs per cridar plegades per un futur millor. Som tot això que hem dit i tot el que podem ser encara. Que visquin les festes que ens permeten somiar en un futur millor. Que visqui la festa major de blancs i blaus! Fins a 300 quilos d'arròs, o el que és el mateix, unes 3.000 racions, són els números de la tradicional arrossada que ha tingut lloc avui al parc de Torres Villà. Un àpat que ha plegat a més de 3.000 persones en un dels actes més esperats de la Festa Major. Una arrossada popular que ha preparat el cuiner del restaurant El Lledoner de Mollet, Víctor Gant. Un àpat que és molt més que arròs. Els ingredients bàsicament són ceba, pebró, tall, ametlles, que és per la picada, i després com a peix, peix de roca i caps de rat per fer el fumer. I tomàquet fregit per fer la fritada i després escamarlans, gambes, cloixes, musclos, calamars, sèpia. L'activitat ha començat ben d'hora al matí. Els més previsors s'han presentat al parc a primera hora per tal d'agafar les taules i les cadires i preparar-se un bon racó on dinar amb tranquil·litat. No tots, però, han estat tan previsors. Uy, yo le he dicho a mi mamá que me compre el ticket y me he descuidado de todo. Doncs hem aparegut cap allà a 11:15, després d'haver anat a dormir molt tard, i bueno, hem recollit les taules, 8 taules, 48 cadires, i hem muntat aquí el grup. Hem anat alguns a descansar, ens hem tornat una mica per controlar el cotarro, després han portat el vermut, les amanides, i escolta, i l'arròs superpuntual i molt bo. Home, això és estupendo, pues tinc aquesta amiga i amigues, Concepció, Núria i Adela, que m'han proposat de venir aquí a fer aquesta rosada i m'ha semblat estupendo amb aquest ambient tan popular i tan alegre. I la rosa està estupendo, per cert, eh? Molt bé, no tenim taula, aquesta l'hem portat de casa i ha sigut
progressiu, uns han vingut a dos quarts d'una i jo que he arribat l'últim de treballar perquè he de mantenir tota aquesta família i l'arròs l'he pagat jo, o sigui que imagina't com ha anat el tema. Una arrossada popular multitudinària que s'ha convertit amb el pas dels anys en un dels actes més esperats de la Festa Major. Els granollerins i granollerines, jo crec que gent de tota la comarca i també del país venen a gaudir d'aquesta festa, dels carrers, dels actes que organitzen les colles. Estem ben bé a la meitat d'aquesta Festa Major, però jo crec que com sempre serà un èxit. Home, que està molt bé, la nostra paret també està molt bé, que és a finals de juliol, i aquesta final d'agost sembla que és la millor manera d'acabar l'estiu, no? O sigui, amb la de paret és la millor manera de començar les vacances i aquesta la millor manera d'això, d'acabar l'estiu. I la visc de l'única manera que es pot viure, no? Intensament, sent-hi, veient doncs, com les colles fan una feinada increïble durant tots aquests dies, que és el que es veu, però durant tot l'any per preparar tot el que veiem aquests dies, i de l'única manera que es pot viure, que és de forma trepidant. Doncs una festa com cada any positiva, amb la gent al carrer, gaudint dels actes de blancs i blaus, una festa com cada any de les millors. Et vas passejant per la ciutat i vagis on vagis, veus alguna cosa, passa alguna cosa. Colla dels blaus, jo m'hi sento bé, i per tant per això sóc blau, no? Però a banda d'això, se sigui blau o se sigui blanc, jo crec que en definitiva qui guanya és Granollers i qui guanya és la festa. He sigut blanc tota la vida, el que passa és que no ho sabia. I hi ha un moment que t'adones i dius, ostres, aquest és el meu veritable color de Festa Major, per tant, a més la colla s'ho val perquè són menys i necessiten allò, gent militant, no? Per tant, jo crec que a més aquest any serà, la festa serà blanca, no sé què passarà al final, però serà blanca la festa. Bé, jo fa molts anys que sóc blau, eh? Allò, circumstàncies de la vida, en aquest cas va ser el meu tiet el que em va introduir amb el sentiment blau i continuem. La primera Festa Major de Granollers de blaus i blancs, un bon amic meu, que en aquests moments no hi és, el Lluís Diumaró, reporter de TV3, va venir i em va dir: Pep, nosaltres serem de la colla dels blancs. I jo li vaig dir, doncs, endavant, serem de la colla dels blancs. Si hagués vingut el Lluís i m'hagués dit, nosaltres serem de la colla dels blaus, jo ara seria blau. Per Josep Mayoral, la Festa Major demostra que la gent de Granollers vol i pot construir el seu propi futur. I és que la implicació i participació dels ciutadans és el que fa realment especial aquesta Festa Major. L'alcalde, com tants d'altres, se'n sent orgullós. És una ciutat que bàsicament es construeix ella mateixa i que té el protagonisme sempre amb la feina i amb la força de la gent. L'actiu més important de Granollers és la seva gent. La Festa Major ho evidència. Aquest dijous a la tarda, l'alcalde esperava a la plaça de la Corona per ser entrevistat en el programa Quilòmetre Zero de la xarxa, que BOTV tornarà a repetir aquest cap de setmana. Mayoral explica que viu la festa tant com pot i que, més com la resta de responsables municipals, està alerta de que res pugui fallar. Tenir un bon servei de neteja, tenir un bon servei de seguretat, en definitiva, d'aquelles històries que estan una mica amagades a la festa, però que són essencials, no? Perquè la festa funcioni, els blancs i els blaus són essencials i el que cal és que l'escenari, l'espai públic funcioni. El programa Quilòmetre Zero d'aquest dijous s'ha fet a Granollers, amb especial atenció a la Festa Major i a d'altres esdeveniments importants de la ciutat. L'espai es repetirà el dissabte a les 11 de la nit i diumenge a les 12 del matí i a les 10 del vespre. Les llums dels fanals s'apaguen, però els carrers de Granollers continuen il·luminats d'una manera ben especial. Les banyes dels toros embolats treuen foc mentre persegueixen el públic pel centre de la ciutat. Una barreja animal i de pirotècnia que recorda altres proves de renom. Té un poc a veure el que arrasa el Sant Fermín, no? El veuen una miqueta aquí i fa molta gràcia. L'essència d'aquests toros és especial, ja que la cursa no compta amb bestiari viu com en altres festes populars, sinó que va sobre rodes. Tenim la vaca que es diu Divina i els tres toros que es diuen Afgano, Molaria i Provechoso. És un acte que, vulguis o no, atrau molta gent perquè la gent sent el perill d'estar davant d'un toro, encara que no siguin de veritat, i això vulguis que no, a la gent li agrada, o sigui, li agrada passar aquests moments d'intensitat. Encara que els braus estiguin conduïts pels membres de la colla dels toros embolats, els riscos són semblants a les curses de braus tradicionals i això crida l'atenció dels participants.
No sé, s'ha imaginat una mica com el Sant Fermín, no? Et dona la idea a tothom corrent i al torre darrere. Miedo que te pisen. Però guai, guai, ràpido. Te cansa, però bien. Divertido. 31 anys després de la primera correguda, els toros embolats segueixen provocant el pànic pels carrers de Granollers. Aquesta vegada, prop de mig miler de persones s'han acostat a l'acte. Entrada solemne a la plaça de Can Trullàs per un dels moments més punyents de la Festa Major. Els tambors ressonen i les flames encenen l'aire fins a tenyir-lo de color vermell. És el color dels diables, que fan tremolar amb la seva presència i els seus versots. Uns reivindicant el seu paper a l'hora de fer festa. Sapigueu que les darreres timbalades ens han muntat un bon sidral. I és que cada any queda més retallada. Organitzadors de la Nit Blanca i la Nit Blava, ja ens teniu fins la pebrotada. Quan pel correfoc m'aixequi la faldilla, omplint de foc carrers i places, no em farà ombra cap pobilla. Però no ens faran callar, ara és hora de fer fresa i que s'escoltis quatre vents, que el nostre foc també fa festa. Les rimes també han llançat crítiques a tort i a dret sense mossegar-se la llengua. Per exemple, sobre el govern de la ciutat o les festes de l'Ascensió. Que ja no recordeu els seus inicis? On para aquell bestiar? I aquella gran passada que fa temps que es va oblidar? Hi ha qui no pagues una blava i es fa escombrar el carrer. És l'avantatge de ser batlle ser l'alcalde de Granollers. Els amics d'Espargaró fan sortir l'alcalde al balcó. Ara, quan torneu a guanyar, què? Pujarem a Andorra per poder-ho celebrar? I tan gran centre i tanta història, però us heu fixat amb les rajoles dels carrerons? No sé pas què s'emporta la glòria. Ara bé, això està enganxat amb el semen dels meus collons. I llavors, enmig de la funció, apareix un arcàngel que ironitza amb el que escolta. No tot el que diuen és cert, ni veritat. Amb l'Ajuntament no tot són traves. Cada més d'una us han salvat. I si parlem del comerç a la ciutat, no teniu cap dret a queixa. Sempre és millor que sigui ben variat. On forces celestials infernals estan d'acord és en el reconeixement als èxits esportius, sobretot dels equips del balonmano Granollers. Les noies han assolit la màxima categoria. Collons, quina gran alegria! I els nois, cobrant 4 rals, han plantat cara a molts rivals. I després de cada vers, foc a la forca i a ballar, que és festa major i als diables encara els queda molta pólvora per cremar. Són petits però no coneixen la por. El foc no els espanta, tot el contrari. Per a ells, la pólvora és sinònim de festa. Per això no han dubtat en gaudir del correfoc infantil de la colla infantil de Diables de Granollers. Aquest cop han estat els menuts els que han pres la forca en un recorregut pels carrers del centre, passant per Sant Roc, Ensem Clavé i carrer Barcelona, abans de tornar a la plaça de la Porxada, punt d'inici i final del recorregut. Realment ha anat molt bé, els nens són una colla molt potent, estem molt orgullosos de l'infantil que tenim. Són tots molt petits però molt canyeros i durant el correfoc el públic també s'ha comportat molt bé, tota la colla ha funcionat molt bé, estem molt contents de com ha sortit en general. A l'arribar a la Porxada, el drac petit de Granollers s'ha sumat a la festa. La seva cap de colla ens ha explicat com viuen la festa els seus portadors més joves. Ells, bueno, hi ha de tot, eh? De fet, hi ha nens molt nerviosos, però hi ha nens també molt tranquils i que els nervis els passen als pares. Hi ha una mica de tot, depèn. Ells molt, molt, ho han passat molt, molt bé, estan molt contents, hem aplaudit molt quan han acabat i és això, repeteixo que són els herois i els que han fet possible aquest gran espectacle d'ara. Un espectacle que ha comptat amb 4 balls, entre ells el propi de la colla infantil. Les mongetes seques són un dels ingredients principals al sopar de la comitiva del ganxet. La llegum és acompanyada de botifarra a la brasa i tot plegat es rega amb vi, que com no pot ser de cap altra manera, és blanc. Aquest ha estat el tercer any que s'ha fet el sopar, una trobada que ha omplert la plaça Perpinyà amb 500 persones. Vam començar perquè no sabíem com aniria. Va funcionar molt bé, vam tirar una miqueta més llarg, aquest any hem tirat una miqueta més llarg, però ja veurem si l'any que ve mantenim o augmentem. Les mongetes estan fetes a foc lent i un cop estan cuites s'acompanyen amb cansalada i albergínia. Un cop es té tot el menjar, és moment de seure i començar a sopar. Per alguns, el sopar és un moment ideal per descansar del ritme intens de la Festa Major i per uns altres, un acte més de la festa.
Està molt bo aquest any, crec que també sempre cada any eren plats de plàstic, aquest any és com més de luxe, plats ben assidus, bueno, de ceràmica, tot molt bo, les mongetes estan al seu punt, perfecte. Fantàstic, fantàstic, un dia fantàstic, uns amics fantàstics, les guapes aquí al costat, després anirem a les guapes, els ganxets fantàstics, què més vols? El sopar ha rebut molt bona nota per part dels entaulats, cosa que gairebé garanteix que es torni a fer l'any que ve. Les guapes han fet ballar tothom per cinquè any i amb el mateix ritme que el primer dia. Elles són les encarregades de conduir una coreografia multitudinària que es fa a la carretera amb una pantalla gegant. Aquesta vegada han començat amb una història amb la que han volgut deixar clar que elles la festa la tenen assegurada. Portem tanta marxa i participem en tants actes que alguna va quedar una mica lesionada. Llavors vàrem dir, doncs vinga, fem un fil conductor, ja que aquest any s'expliquen històries, s'expliquen contes, explicarem la història de les guapes, que els hi passa factura el tindre que ballar tant. Llavors hem anat amb un cap, ens han posat a punt i com podeu veure ja estem en plena forma per tornar-hi un any més. I és que han trobat una fórmula que agrada a tothom. Músiques conegudes, coreografies fàcils i moltes dosis de diversió. Gràcies a això aconsegueixen que grans, petits, blancs o blaus, tots s'encomanin del ritme dels seus balls i s'uneixin a la festa. Tots els anys, tots els quatre anys que ho fan, hem vingut aquí. Ara és guapo, és digne de veure i de disfrutar-ho. És perquè agraden a la gent, però tampoc li preguntis a algú de blaus, jo no puc parlar bé. Jo haig de parlar malament, però és molt maco el que fan. Home, també són les típiques cançons que tothom les sap. Yeah. Un espectacle que ha fet ballar el públic durant gairebé una hora i mitja, un ritme que no tothom ha pogut aguantar. Pronunciant versos en occità i vestits per l'ocasió. Així s'han presentat a la plaça de l'Església els Berros de la Cort, un grup de música catalana especialitzat en el so medieval. La plaça ha quedat plena des del primer moment per gaudir d'una proposta diferent que ha fet ballar tothom a ritme de flautes, instruments de corda i percussió. És música medieval amb arranjaments de tot tipus, combinat amb música una mica mediterrània, però sobretot és música medieval. Durant la major part del concert s'han pogut sentir temes del seu últim espectacle, que adapta i reinterpreta el repertori trobadoresc català i occità. Són coneguts per això, perquè fan música medieval adaptada als nous temps i que bé, són coneguts més fora d'aquí que aquí a Catalunya i el resta d'Espanya, perquè fan més actuacions per Alemanya, Estònia, Àustria que aquí. En aquest muntatge parlen sense embuts sobre la gola i la luxúria, dos dels pecats més comuns tant en l'edat mitjana com en l'actualitat. La Porxada ha acollit aquest divendres un dels vermuts més esperats de l'any. Sota l'ombra i amb bon ritme, l'acte organitzat per Juntetes de Blaus duia un títol tan descriptiu com «Tant si se't belluga com si no, vin el vermut amb el grup de Calaix». I ha estat precisament aquest grup de cançó tradicional polifònica que ha posat música a l'acte. De Calaix està format per quatre dones, una característica que han volgut subratllar els organitzadors, ja que seguint la línia encetada l'any passat, volen que les protagonistes del vermut de Festa Major siguin dones. En aquest cas, De Calaix posa en escena cançons apreses de viva veu o bé extretes de manuscrits, i ho fa a través de la cançó tradicional i el folk. La seva polifonia s'acompanya amb percussions fetes amb les mans, els peus o instruments rítmics tradicionals, com les castanyetes, la pandereta o el timbal. I en aquesta ocasió, sota l'ombra acollidora de la Porxada, s'ha acompanyat d'un bon vermut. La Porxada s'ha omplert aquesta tarda de veus que demanaven a crits una sola cosa, aigua. I pel que sembla, les expectatives s'han complert amb escreix i els menuts s'han passat també com esperaven, quedant ben remullats. Alguns tenen ben clar els protocols del córrer aigua, però altres només pensen que és festa major i toca divertir-se.
Perquè estan fent la festa major. El Correaigua. El Correaigua. Doncs fan el Correaigua i és que et mullen i és molt divertit. Pues que es posen a una mena de grues i comencen a tirar aigua a xorro. M'agrada molt perquè tinc molta calor i de sobte em tiren aigua. Ens agrada molt, ens mullem molt i estem amb els amics per aquí, pel centre. Això sí, també hi ha qui fuig de tanta aigua. La nena plora i tot, volen marxar, no volen quedar-se. I que en lloc de portar els fills porta altres éssers estimats, però siguin gossos, menuts o grans, qui s'ha acostat a la porxada aquesta tarda ha acabat ben remullat. Són moviments lents i relaxats, però se sumen a l'eimotiv de la Festa Blava d'aquest any, Blaus Belluga. La colla Yin-Yang de Blaus ha buscat el contrast de la disbauxa i el tràfic que hi ha a la nit amb un altre tipus de moviment. Sota el títol Fúria Oriental han fet una demostració de les tradicionals cerimònies del te japoneses. Doncs és una visió diferent de lo que és aquest belluga, aquest moviment. Estem acostumats més aviat a la festa nocturna i la disbauxa, i llavors nosaltres fem el de matí tai chi i ara a la tarda doncs, hem fet una proposta també d'un moviment més intern, més relaxat, més saludable. Pensem que ha d'haver-hi moment per tot, no? Amb una sincronització absoluta, els dos experts han fet una cata de tes per 6 voluntaris. Un ritual amb tots els moviments estudiats, que antigament solien fer les geixes, però que ara practiquen més homes i dones. La cerimònia del te doncs, va molt més enllà de servir te senzillament, sinó diguem que el que busca és doncs, tot un treball de interioritzar. Se li diu Kung Fu Cha. Kung Fu vol dir un treball ben fet, un treball intern. Llavors és centrar-te absolutament en el que estàs fent i és doncs, una mena de meditació en moviment. L'acte s'ha tancat amb una mostra d'arts marcials que han fet experts vinguts d'arreu del món. Principalment així, però també d'altres tècniques relacionades amb l'equilibri i el moviment interior. Les il·lusions infantils, la fantasia i els contes són l'eix vertebrador de la Festa Blanca d'aquest any i, per tant, no podia faltar en el programa de la colla un bon acte de contacontes. Això sí, si els personatges escollits han estat tan tradicionals com Pinotxo i la rateta que es comprava a l'escaleta, els contes no ho han estat tant. I, per exemple, el que han començat fent és tenen com una mena de galledes, com si fos una rentadora, els nens doncs, han triat el personatge, han estès la samarreta o la roba i han explicat un conte sobre això. És a dir, els nens que venen i les nenes avui poden triar el conte que escoltaran a partir d'aquests contes improvisats. I si hem de jutjar per les cares dels menuts espectadors, les noves històries creades per la companyia de Moment Fantàstic han resultat d'allò més interessants. Això sí, per omplir la plaça han tingut ajuda. Doncs molt bé, avui hem començat amb una petita sorpresa també, que és que els Tupico, una de les colles més petites de la colla dels Blancs, ha fet una mica d'exhibició amb els tambors, no? I per tant ha animat una mica a tothom que encara no estava assentat a la plaça per venir. I doncs molt bé, nosaltres sempre habilitem un espai pels nens, un pels pares, i sempre es fa petit, i doncs estem molt contents. A més, sobre l'escenari, el narrador ha comptat amb la col·laboració de Música en Directe. Doncs aquí, passant el relleu del foc en Bailo, l'encarregat d'encendre aquests elements de foc, tot preparat, doncs, per aquesta festa del foc a la plaça de la Porxada, on grans i petits estan esperant el moment on les ombres cauen i s'encén el foc de festa major. Doncs esperem, aquí veiem la guspira, preparada la guspira. Doncs ens anem anat al cantó que no era. Anem a buscar el cantó que és la gralla de foc, la guspira preparada, però on es començarà és a la gralla de foc dels Blaus. Ens acostem, doncs, al lloc indicat per aquest inici d'aquest lluïment dels elements de foc, dels elements dels diables, dels blancs, dels blaus també, d'aquesta festa major de blancs i blaus. Tot preparat, tot preparat.
i molta expectació aquí a la plaça per viure aquest moment. El foc, com dèiem, és un dels elements claus de la Festa Major. L'aigua també, com veiem també el vent amb el correvent. I a punt de començar aquest lluïment, aquest ball. Sonen les gralles, s'anima la plaça i ens cremem. Les guspires que salten, que corren, i jo també saltaré i correré perquè si no em cremaré tot. Doncs la plaça que ha començat a ballar, les guspires que comencen a caure, això és tot des de la porxada. Abans del veredicte, totes les mirades estaven concentrades en aquests dos homes, David Galí, rajoler de la Colla Blanca, i Miquel Locovitxer, rajoler de la Colla dels Blaus. Tot tornava a estar a punt al Palau d'Esports de Granollers per reviure la juguesca que dona origen a la festa de Blancs i Blaus. Les graderies, plenes d'aficionats d'una i altra colla que no van parar d'animar mentre els rajolers feien una rajola rere altra. Al final de la primera ronda semblava que la victòria tornaria a caure de la banda dels blancs per quart any consecutiu. El marcador senyalava quatre rajoles de diferència a favor de David Galí, però el resultat, lluny de deprimir Miquel Locovitxer, va esperonar el dels blaus. Així, al final de la segona ronda, la distància es va reduir a dues rajoles i quan va acabar el tercer temps, el resultat era inèdit, empat entre els dos rajolers. És llavors quan els àrbitres decideixen fer una pròrroga de dos minuts. El cansament pesa a les cames i braços dels quatre participants, però cap d'ells renuncia al triomf. El rellotge sona i hi ha un nou recompte. Per una sola peça de diferència, Miquel Locovitxer i Joan Josep Viscarri s'imposen al concurs de rajolers. Al final de la prova, el rajoler blanc felicita el blau i s'acomiaden fins l'any vinent. Aquell dia, però, els blaus estrenaran un nou ball o ajudant, després del comiat de Joan Josep Viscarri. Joan Josep Viscarri ha deixat a tothom sorprès anunciant la seva retirada al concurs de rajolers. Just quan s'estava a punt de conèixer el guanyador de la competició, Viscarri ha agafat el micròfon per acomiadar-se del públic després d'anys com a bailo en la prova més esperada de la Festa Major de Granollers i de tota una vida dedicada a l'ofici de rajoler. Amb l'ovació de la graderia de fons, Viscarri ha explicat que era l'hora de deixar pas a les noves generacions. Vindré igualment aquí, si no faré res, però miraré i els aniré dient tal com ho han de fer-ho i tot això, perquè, és clar, el bailo aquest ara pues, és tendre, no sap el que haurà de fer, i bueno, jo el aniré indicant una mica. Un moment inesperat on tampoc hi ha faltat emoció. Llàgrimes, abraçades i encaixades de mans entre seguidors i aficionats per acomiadar el veterà Viscarri. Blancs i blaus, units, han rendit homenatge amb música i aplaudiments. Estic molt agraït a tota la gent perquè veig que m'estimen també. Han sigut molts anys de fer de rajoler. Jo hi seré encara perquè m'agrada molt això, ha sigut el meu ofici de tota la vida. I vull dir, i m'agrada estar a dintre el merder parlant clar. En el seu comiat, Joan Josep Viscarri ha presentat el seu substitut, el jove Quique Piñero. El seu primer repte serà revalidar la victòria blava en aquesta prova rajolera. És la Haka Blava, el ball de guerra dels blautònics, per animar els seus companys instants abans de l'estirada de corda que un any més, tot i els esforços de la Colla Blava, han acabat guanyant els blancs. Un any més i ja en van 12, els blancs han demostrat tenir-li la mida presa a aquesta tradicional prova de Festa Major. I això, que els blaus s'havien conjurat per trencar l'hegemonia blanca. En la primera tanda, però, ja va quedar clar que la força blanca no pensava renunciar al seu domini en l'estirada adulta. Tot quedava pendent de la segona tanda. Preparats, 3, 2, 1.
Els blancs van tornar a guanyar davant la decepció dels blaus, que havien dipositat les seves esperances en aquesta prova. L'esportivitat, però, va tornar a regnar entre totes dues colles i, tot i la derrota, els blaus van conjurar-se per la propera edició. On sí que van tenir més sort és a l'estirada de corda infantil. Els més petits de la colla blava van tornar a guanyar. I és que si els blancs dominen l'estirada adulta, els blaus ho fan en la infantil. La força blava haurà de continuar esperant un any més a que la seva pedrera creixi i els ajudi a trencar l'hegemonia blanca. Les rajoles són les protagonistes de la passada de Festa Major, que cada any omple el carrer Anselm Clavé de públic i de les dues colles afanyant-se per transportar maons el més ràpid possible. Com l'any passat, la prova ha acabat amb empat. La colla dels blancs ha guanyat en els adults i han aconseguit transportar 312 rajoles, 26 més que el seu rival. Els blaus, per la seva banda, s'han imposat entre els més joves. 3, 2, 1... Amb el compte enrere s'ha iniciat la prova infantil. Des de bon començament, les dues colles han començat a moure les rajoles a un ritme frenètic. Els blaus sabien que per repetir la victòria de l'any passat havien d'imposar un ritme alt des del primer moment, cosa que han fet amb èxit per contribuir amb un punt a la competició de colles a la Festa Major. El públic es mirava amb atenció la prova i els participants reconeixien els nervis que passen mentre les rajoles els hi passen per les mans. Home, al principi estàs molt nerviós per si se't cau alguna rajola, però al final ja... Bueno, a mi m'han dit que al principi n'han caigut moltes, aquí també han caigut una, però al final han guanyat els blaus. La lluita contra el rellotge s'acaba quan les rajoles de color arriben al final. Una a una es van acumulant en aquestes fileres perquè els àrbitres comptin quina ha estat la colla que ha estat més hàbil a l'hora de moure-les al llarg del carrer. Al final, victòria blava per 12 maons de diferència. El destí d'aquestes rajoles és similar al d'un disc utilitzat en proves d'atletisme. Els seus llançadors les faran volar intentant ser qui les envia més lluny. Aquest és el mecanisme del llançament de rajoles, una de les proves puntuables en la competició entre blancs i blaus. Els jutges d'Itebo han marcat una circunferència al terra, es llença des de dins, no es pot tocar la línia ni sortir d'ella en el moment del llançament i s'ha de fer un llançament per sobre del cap. A partir d'aquí, el que tingui més força, l'herència més lluny, doncs guanya. Aquest any han estat molts els que han volgut provar la seva sort com a llançadors, gairebé un centenar. Dels 97 participants inscrits, 45 han jugat per la colla dels blaus i 52 ho han fet per la dels blancs. Bueno, perquè vam començar amb Mushou, que és la colla que toquem, i vam decidir venir aquí a participar després del correllets, del primer correllets que vam fer. Pues mira, ara amb la petita pues intentem... Torna a implicar-nos amb la Festa Major, que va gent participant. És una prova que és xula de fer, que no costa gaire i que ajudes a la colla. No, això no s'entrena, això se practica, llençant pedres. I justament tirar pedres és el que també fa qui ha realitzat el rècord de la jornada, l'Antonio, un veí de Lleida que els seus amics de Granollers han animat a participar. Ell ha estat el responsable d'un llançament de 20 metres i 75 centímetres, un rècord aconseguit en el segon intent. En el primer, la rajola no va arribar a tocar el terra. Pues la veritat que no ho sé. No sé, ha anat a sobre de l'arbre i no sé. I s'ha quedat allí el toig allí dalt, no sé. Per poder-la despenjar va ser necessària l'intervenció d'un camió de la brigada. L'Antonio ha llançat pels blancs i pot ser que el seu tir hagi estat decisiu per donar la victòria de la prova a aquesta colla. Els blancs van alçar-se de vencedors amb una mitjana entre els seus millors llançadors de 132 metres i 42 centímetres, una xifra mig metre superior a l'aconseguida pels blaus. Com en tota cursa, primer toca l'escalfament. Encara que per l'aspecte dels participants ja es veu que aquesta és una prova especial. El Correllets es va començar a fer ara fa 4 anys i en la seva primera edició va comptar amb 300 atletes. Aquest dissabte, el quart Correllets tenia més de 700 inscrits, una mostra de com ha crescut l'interès per aquesta cursa de Festa Major. I és que els participants aprofiten per gaudir d'una prova esportiva amb molts al·licients. Home, vinc a passar-m'ho bé, sobretot, a disfrutar molt, riure i tant enguarrar-nos com puguem. Passar-nos-ho de conya, fer gresca i la gent que ens vingui a veure també doncs, que tinguin alguna cosa de què parlar. Al Correllets fins i tot arriben participants d'altres pobles de la comarca. Nosaltres som una colla de la Garriga i el primer cop que es va fer baixem perquè ens agrada molt l'ambient que hi ha i passant-ho molt bé.
La prova s'ha separat en dos circuits, un de llarg amb prop de 8 quilòmetres i un de curt de gairebé 3. Els atletes han arribat a l'església de Palou i han tornat pel marge dret del Congost, passant per molts obstacles. Es tracta de posar-ho difícil a uns participants, entre els quals hi ha corredors experimentats. Tenim alguns cracs, realment tenim alguns cracs que foten uns temps a la mitja o jo què sé, o que han fet cavalls de vent o el que sigui, amb uns temps estratosfèrics. Vull dir, hi ha gent que a part també ve i s'hi fa, però bueno, és una cursa, vull dir, s'ha de córrer i són distàncies més o menys llarguetes. Aquest any l'organització encara ha instal·lat més obstacles a la zona de Palou i al camí de tornada del Congost. La xocolata ha estat el producte escollit per al tast gastronòmic dels fòssils d'aquest any, un producte que aixeca passions entre molta gent i que té moltes varietats. Al tast ens han deixat provar doncs, diferents tipus de xocolata, xocolata negra del 70%, diferents tipus de cacaus, que n'hi ha diferents tipus, el blanca, i llavors aquesta del 100% que era una mica amargant, però bueno, també estava bona. De les dues primeres que ens han fet tastar, que eren de negres amb 70% de cacau, doncs la primera és el que ens agrada, hem coincidit bastant allà a la taula. Però els participants no només s'han limitat a degustar, sinó que també han pogut conèixer quin és l'origen i la història de la xocolata i els molts beneficis que té per la salut. És important saber la realitat de la xocolata, no? Que és un producte molt beneficiós per la salut, que no engreixa, que no té colesterol, que és una cosa que l'hauríem de consumir molt més sovint de la que ho fem, però sempre amb moderació, vull dir, però és un producte espectacular. També han trencat els mites sobre la xocolata. No crea addicció ni provoca acné, però sí que pot originar mal de cap i insomni. I és que la colla de fòssils busca amb aquesta activitat no només fer un tast, sinó explicar tot sobre el producte. Nosaltres som ja d'una certa edat i ens agrada la comoditat, llavors ens agraden les coses tradicionals i ens agrada sobretot el tema gastronòmic. I ens agrada menjar bé, beure bé, llavors el xocolata o el que fem cada any és una miqueta per culturitzar la gent amb diferents coses que ben combinat pots menjar molt bé sense fer grans meravelles. El tast s'ha tancat amb un got de xocolata desfeta i mango, una combinació que ha acabat de fer les delícies dels assistents. Amb aquesta alegria s'ha conegut el Premi Absolut del concurs de peix blau i bacallà, un guardó que ha estat per aquest plat, ceviche de bacallà. Un ceviche és un plat que ve del Perú, és un plat que ve del nom cebo. El cebo és un menjar molt senzill i ve d'aquí. I es diu ceviche, és peix macerat, l'he macerat amb llima, i llavors he macerat altres productes amb llimones. El concurs de peix blau combina la participació de debutants, com la guanyadora, amb la dels habituals, com Francesc Cotura, que ha guanyat la categoria de bacallà amb una tècnica del tot curiosa. Jo tinc un costum que ja tinc de sempre que participo aquest concurs, que és que és una recepta nova i que la faig a última hora. Vull dir que aquesta que he fet avui, fa dues hores, encara no tenia clar el que faria. Consistia en una pasta de full, a dintre hi ha ficat un suflé fet amb bacallà, llavors a sobre portava uns trossos de bacallà, amb un guarniment amb una salsa picantona amb piquillos i un acompanyament amb cogombres i olivada. Ell mateix ha rebut un premi simbòlic, ja que la seva recepta ha estat la número 300 que s'ha inscrit en el llibre del concurs. L'activitat organitzada pels fòssils blaus arriba a la majoria d'edat en plena forma. El jurat, format per professionals de la cuina, persones vinculades amb la confraria del bacallà i els guanyadors de l'any anterior, no ho té gens fàcil i la deliberació ha estat llarga. Valora la presentació, valora el gust i també valora, diguéssim, la originalitat, si és un plat més clàssic o si hi ha alguna novetat, alguna cosa d'aquestes. Bàsicament, tenim uns tants percents, fan unes puntuacions i a partir d'aquí doncs, el jurat també fa una deliberació més qualitativa i així ens es fan la classificació dels guanyadors. El públic també té l'oportunitat de tastar els plats, acompanyats de música i de l'olla de la plaça, que amb el concurs és un dels dos únics dies de l'any que surt de sota terra. Els blancs han aprofitat la Holi Party d'enguany per tenyir-se tota la roba de colors. Ho han fet emulant una festa típica de la Índia, que allà s'utilitza per donar la benvinguda a la primavera. Cada any durant aquests dies a Granollers es fa una festa relacionada amb Bollywood i aquest cop tothom ha quedat empastifat.
ha tingut tanta bona rebuda aquí que ara es fa a tot arreu i a totes les estacions de l'any. I la veritat que la gent s'ho passa molt bé perquè tirem colors, ballem i acabes tot pintat de colors. Per muntar-ho, els blancs han rebut ajuda també de persones de la Índia que viuen a Granollers. Es la manera como de locos, es de fuerzas, con amor, con todos que tiramos colores. Per valorar l'èxit d'aquest acte només calia preguntar als participants. Doncs hem vingut aquí a la Holi en plan familiar i en germans per disfrutar de la festa major i sobretot de la Holi, que és una experiència única i que està molt de moda ara. Què t'ha semblat? Pues jo al principi pues, no sé, pensava que seria com més avorrit i pues, quan he vingut i tanta gent i amb els coros i això pues, m'he divertit molt. A la Holi Party també hi han col·laborat els T'ho toco tot, un grup blanc de percussió que enguany ha sortit a la festa aprofitant aquest acte. Des de la Holi Party ens hem encarregat de portar els polvos aquests de colors i hem fet una mica de música, de show, però molt curt, per donar l'incapeu a l'acte. La Holi Party ha comptat també amb una actuació de dansa típica de la Índia. Aquesta és una de les artistes que no pot faltar en un remember dels anys 80. Així es viu des de dalt l'escenari. I així, a la pista. El Guateque Reviu Blanc ha omplert de música i festa a la plaça de l'Església. L'activitat organitzada pels Blancs Yeye ha fet sonar cançons mítiques dels anys 70 i 80. Grans èxits que ara sonen poc, però que quan sonen, el públic gairebé embogeix. Tenim una certa edat ja, són quarantones, i quan escoltem música així de la nostra època de jovenetes, doncs ens tornem boixes. Aquesta és genial, aquesta que sona ara. Estem disfrutant molt, ho estem donant tot. Passant-nos-ho bé. Donar-ho tot. Sempre. Ens agrada molt aquesta festa. Portem 10 anys seguits, venint un any rere l'altre. I entre el públic també hi ha els fills dels qui ho donaven tot a les pistes de ball als anys 70 i 80, que al costat dels seus pares descobreixen els èxits de fa 3 dècades. La Colla dels Blaus ha fet la processó del Sant Blau aquest divendres a la nit. Un acte que, tot i ser fora de programa, ja és tota una tradició. A les 12 en punt, el Sant, carregat pels més devots de la colla i acompanyat pel Papa Blau i els seus fidels, ha començat el seu recorregut. En diferents punts del centre de la ciutat han celebrat batejos, bodes i fins i tot s'han cantat saetes. Doncs mira, el Sant sempre surt a les 12 de la nit a la plaça de l'Església, agafem Sant Jaume. Els batejos normalment es fan a la plaça de la Caserna, arribem a la plaça de les Olles, on es fa normalment o les bodes o el ball de botes, arribem a l'Europa, que per cert aquest any no s'han deixat fer la saeta des del balcó, i després arribem a la plaça, entrem per aquí darrere, fins a la Porxada. Un cop arribats a la Porxada, han pujat el Sant Blau al balcó de l'Ajuntament i l'espectacle s'ha traslladat a l'escenari. I és que l'arribada del Sant Blau significa l'inici de la festa, que s'ha allargat fins a altes hores de la matinada. La Gralla i la Guspira han fet la prèvia del que ha estat el correfoc. En una plaça de la Porxada, plena a vessar de mans del foc, protegits de les futures guspires, amb mocadors i caputxes. Però no ha estat fins que el bailo ha aparegut en escena, enmig de tambors, que ha començat el veritable correfoc dels Diables de Granollers. N'hi ha que han preferit gaudir de l'espectacle mirant-s'ho de lluny, però són molts els que ho han volgut viure al màxim de prop possible, ben bé sota el foc, fent pujar així l'adrenalina. De la Porxada han passat al carrer Sant Roc, on abans de creuar cap Anselm Claver han encès el seu segon arsenal.
La cercavila ha seguit fins a la plaça de la Corona, on els diables han mostrat tot el seu potencial. Després de fer una treva pel carrer Príncep de Viana, amb els timbalers com a principals protagonistes, el carrer Barcelona s'ha convertit en un autèntic infern. Finalment, han tornat a la Porxada, on han encès l'arsenal que els quedava i ha estat el drac de Granollers amb la presó del rei de França de fons que ha donat per finalitzada la cercavila. Després del foc, fora barrets de palla i roba per tapar-se de les guspires, i és que començava el córrer aigua, amb una plaça de la Porxada plena de gom a gom i amb centenars de persones demanant aigua a crits. Cançons festives que van fer saltar eufòrics sense parar tots els assistents, enmig d'una pluja de litres d'aigua provinent de les quatre torres situades a les cantonades del recinte. Quan canta tothom junt, que se sent que tothom crida i ens quedem molt afònics, i és maco de sentir-ho, és molt xulo, i saltar i mullar, m'agrada molt a mi. El correu és superdivertit. Sí, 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 com el moment esperat de l'any. El correu aigua, jo crec que al final. A mi m'agrada, sí, tot. Final, ha sigut molt emotiu. Quan fas les cançonetes, que te les saps, saps? T'emociona. El de gris ha sigut bestial, tothom allà cridant molt i tal. Molt maco, molt maco. Els assistents que van gaudir del correu aigua a peu de plaça no van ser els únics que es van divertir, i és que els encarregats de mullar-los amb mànegues ho van viure amb total intensitat des de les torres. La meva experiència aquí en el correu aigua és evolutiva, com tothom el del correu aigua. I des de donar aigua fins a pujar torres, ruixar la gent i que ens ho passem mútuament bé. Les mànegues, però, no eren les úniques que van deixar ben xops els assistents, i és que el drac va canviar el foc per l'aigua i anava ruixant els menys atrevits que s'aplegaven al voltant de la plaça. Un correaigua que va durar uns 30 minuts i que ha tornat a mostrar que la festa major de Granollers es viu amb la màxima intensitat. Feia 15 anys que la plaça de la Porxada no veia els xics carregar la torre de 8 en folre, una fita que la colla ha aconseguit repetir en l'actuació de Festa Major. Ho ha fet en segona ronda i després d'un intent desmuntat en què la canalla es va fer enrere, però amb la repetició va arribar a l'èxit. Això sí, si a l'actuació de juliol a Barberà del Vallès el castell va muntar-se i desmuntar-se, aquest cop els xics s'han hagut de conformar amb coronar el castell abans de fer llenya. Bueno, el que té de triar grans castells, doncs bueno, a vegades hi ha grans alegries i a vegades doncs, bueno, les coses no acaben de sortir com desitjàvem. No surto molt content de l'actuació perquè a mi m'agrada portar a plaça els castells i descarregar-los, però bueno, hem de carregar un 2 de 8 en folre i crec que, bueno, que n'hem de fer l'anàlisi tècnic pertinent, treure les conclusions i evolucionar. La caiguda de la torre ha obligat a canviar els plans dels xics, que van rebaixar les previsions del 4 de 8 i el van deixar en un pis menys. L'actuació s'ha completat amb un 3 de 8 en primera ronda, la mateixa construcció que la resta de colles, els castellers de Barcelona i els de Sabadell. Les dues colles convidades també han coincidit en carregar i descarregar el 4 de 8 en tercera ronda. Abans, els de Barcelona van presentar un 4 de 8 amb agulla, mentre que els de Sabadell van triar la torre de 7. Hem fet dos assajos i hem pogut vindre aquí a fer un castell de 8 de gamma alta, com era el 4 amb l'agulla, el 3 i el 4 de 8, amb proves, gent nova, i el pilar de 6, que vol dir que de moment hem entrat amb bon peu al segon tram. El 2 de 8 el tenim molt bé a l'assaig, però hem volgut ser una miqueta conservadors avui. Hem tornat a fer un 2 de 7, prou maco i prou parat, i això doncs, ens dona molta preparació per la Festa Major de Sabadell, que és la setmana que ve. L'actuació s'ha completat amb dos pilars de 5 dels xics i dels de Sabadell i un vano de 5 dels de Barcelona. Aquest ball de turcs i cavallets s'ha pogut veure per primera vegada en la trobada bastonera de Festa Major de Granollers. Amb aquesta coreografia, les bastoneres més veteranes de la Colla Blava celebren els 20 anys del Ball de Bastons dels Blaus, que s'han complert aquesta Festa Major. Una coreografia que han treballat al llarg dels últims mesos i que han estrenat aquest dissabte. L'efemèride ha reunit diverses generacions bastoneres ballant al costat de la Porxada. A veure, nosaltres érem dos grups de 8 persones, en total 16. Després elles són les petites, que també en són, no sé si en són 16 també, dos grups.
les mitjanes, que també són dos grups, i elles dos grups més. Sí, molt maco, molt maco. La ballada de la Porxada ha estat la culminació de la jornada bastonera que ha començat amb la Cercavila. Els blaus han estat acompanyats en el seu aniversari per dues colles més, el Ball de Bastons de Gràcia i la Colla Bastonera de Sant Cugat del Vallès. Ha provat d'ajudar, però al Farres no se li donen massa bé les puntes de coixí. Tot i aquest intent no massa afortunat, el gegant ha estat fidel a la seva cita i aquest diumenge ha tornat a estar present a la trobada de puntaires a la Festa Major de Granollers, que ha acollit a 60 participants. I ara ja, després de tants anys, doncs ja venen soles. Llavors tenim l'afegit que fa uns 8 anys que en Farres ens ve a animar la primera estona de la trobada, és a dir, la colla que el porta doncs, estan tota la nit sense dormir doncs, per poder rebre les puntaires. La festa ha estat una bona ocasió perquè les puntaires s'animin a treure els boixets al carrer. Puntaires que són de Granollers, Palou, Bellavista, ve alguna de Canovelles, i és una trobada a petit format, perquè fem que només sigui gent d'aquí. És una mica, jo sempre dic que és una trobada VIP. Aquesta és la 19a edició de la trobada de puntaires, que s'ha tornat a fer a la Porxada. Tot i ser un acte de petit format, els organitzadors ja treballen amb l'edició de l'any que ve. Sembla un llac natural, però és el Parc de Ponent. La prova dels caiacs és una de les que han de superar els valents i valentes que participen en el circuit d'aventura que l'agrupació excursionista Granollers prepara des de fa 14 anys. Avui estarem tot el dia, a la tarda des de les 4 de la tarda fins a les 2 quarts de 8. I tenim comptat, normalment cada any solen passar unes 800, de 800 a 900 persones fent l'activitat. L'activitat ocupa tots els racons del Parc de Ponent, ja sigui amb els caiacs, la llanxa o el rocòdrom. Però hi ha una activitat que és l'estrella, la tirolina que passa per sobre el llac. Primer hem anat al caiac. I després hem pujat a la tirolina. Sí, ha sigut molt xuli, ja. Pues estem aquí fent els jocs i he fet ja la tirolina i això. I ja està. I després faré el canoe. No feia tanta por. Les proves estan pensades pels nens, però no hi ha cap mena de problema perquè els adults més atrevits s'hi sumin. Bueno, he fet el circuit de la tirolina. Llavors ens hem posat l'arnès, hem passat per un pont, m'he caigut, m'he mullat els peus. Aleshores hem anat amb la Zodiac, un trosset, agafa'ns amb les cordes. Hem escalat la paret, que m'ha costat moltíssim. Els anys no perdonen. I després ens hem tirat amb tirolina amb tots els nens i hem gaudit. El circuit no incorpora cap novetat respecte al de l'any passat, però segueix funcionant. Els organitzadors calculen que al llarg del dia hi passen prop d'un miler de persones. I n'hi ha que després de superar totes les proves no dubten a fer-se una bona remulladeta. El jurat, després de deliberar, ha arribat al consens que la colla guanyadora de la Festa Major 2014 és la colla dels Blancs! És el moment de l'eufòria a la plaça de la Porxada, que aquest cop s'ha tenyit de blanc. Passaven pocs minuts de les 12 de la nit quan s'ha conegut la colla guanyadora de la festa. Aquest cop el jurat ha decidit donar-la als blancs, que han tret pit un any després que ho fessin els blaus. Després de molt de temps, ha sigut l'any que m'he trobat més gent pel carrer, que portava el mocador de l'altre color, amb el cap mirant avall, encongits, i que ho estàveu pensant. És el moment. Ja veieu que els blancs anem endavant, que som potents i que no us faci vergonya. Els blancs són molt bons! Visca els blancs! Un dels rituals més simbòlics de la festa és el de l'intercanvi de mocadors entre els dos caps de colla. Enguany s'estrenava el blanc, mentre que el blau, Àlex Gontan, ho deixava després de 4 anys. Fa uns dies vaig sentir que aquesta derrota no l'assumiríem. A ningú li agrada perdre, això està clar. I tant que l'assumim, i ens serveix per millorar, per tenir més empenta i perquè l'any que ve la fem millor i està clar, la guanyem. Enmig de crits d'independència, l'alcalde ha fet sortir el rajoler Viscarri, que enguany es retira,
i després ha donat les gràcies a les colles per la feina feta aquests dies. Blaus, heu fet que la festa es bellugui com mai. Blancs, heu fet una festa major de conte. I tots junts hem fet la millor festa major de Catalunya un any més. Visca la festa major de Granollers! La guimbada un cop més ha posat el punt i final a la festa major de Granollers. Invertim en vostè, invertim en el seu futur. Perquè sabem que invertir en vostè, en el seu confort i en el seu desenvolupament econòmic és invertir en un futur millor per a tots. Estavanell Energia, sempre a prop seu.